Bon dia. Estem avui a l'Escoleta Municipal de Ciutat Antiga per visitar les obres de climatització que s'han fet en aquesta i en quatre escoletes més, ja són cinc escoletes. És una petició que durant molt d'anys o durant molt de temps varen manifestar els pares i mares i també els equips educatius i que amb molta feina i amb 1 milió d'euros d'inversió s'ha pogut afrontar ara. Per tant, vull donar les gràcies a Narcís Canyell, la gerent del patronat, també a l'enginyer que ha instal·lat aquests equips i també al regidor, en Llorenç Carrió, per dur endavant aquest projecte que per nosaltres era molt important. Hem invertit ja des de la passada legislatura en la millora de les escoles de primària de Palma, també en les escoletes, i ara fem una passa més en les nostres escoletes i invertim 1 milió d'euros en una mesura que per nosaltres, com dic, és important perquè ajuda al benestar dels nins i nines, també a l'equip educatiu a prestar millor servei i els pares i mares també doncs, estaran més contents perquè els seus fills a l'estiu, perquè aquestes 5 escoletes són les que se mantenen obertes a l'estiu, estaran amb un servei molt millor. L'equip que s'ha instal·lat és un equip de climatització i també de renovació d'aire, és a dir, que ara en temps de Covid és molt important perquè el que fa és constantment renovar l'aire de les aules i del centre sense tenir que obrir portes i finestres i també és de climatització, eficient energèticament, ja s'ha cercat aquesta també obligació que tenim com a ajuntament de dins d'una ciutat sostenible, de tot el que facin que sigui sostenible i eficient. I bé, espero que el puguin gaudir els alumnes d'aquests centres. També he de dir que el següent serà el d'Esmolina, que també s'afrontarà aquesta intervenció i que d'aquesta manera doncs, posarem al dia en el tema de climatització les nostres escoletes municipals. I després vindran altres també projectes d'escoletes, perquè això és un compromís que tenim com a equip de govern, l'apostar per l'educació pública. Moltes gràcies. I ara passo la paraula al regidor. Gràcies, senyor Batlle. Jo també des de la regidoria i des del patronat vos volíem comentar que per nosaltres aquesta intervenció va fins i tot per damunt de lo que són les obres en si, de la part d'infraestructures, sinó que per nosaltres crear aquests entorns o àmbits saludables és importantíssim també pel que fa al projecte pedagògic de centre. Fa una sèrie de mesos també ja vàrem presentar, per exemple, el projecte Escudella, que és de millora dels menjadors escolars, que també va amb aquesta mateixa línia, i fins i tot de millorar tot el que són en material didàctic i fins i tot el mobiliari de les escoles. En aquest sentit, sí que crec que és importantíssim destacar que amb aquest projecte optimitzam a nivell de salubritat als centres de manera importantíssima. Això és un fet que ara que ha arribat la Covid encara s'ha de posar més en valor. El canvi constant d'aire és el que permet que les nostres aules siguin el més segures possible. En segon terme, també sí que és vera que creiem importantíssim millorar el que és la comoditat de les aules per poder, per nostres infants, que penseu que són els qui més pateixen els canvis de temperatura d'alguna manera, però també per fer millor la feina dels propis docents. Enteníem que era importantíssim en aquest sentit. I un altre tema que també creiem que és important destacar és que amb aquesta nova instal·lació, que bueno, es dir de demà no se veurà, però que sí que ja duim molta de feina, amb aquesta nova instal·lació, l'eficiència energètica té un paper destacat, a més de tot el que és CO2, etcètera, etcètera, se redueix les seves emissions. Per tant, també teníem que tenia aquest altre vessant que també volien destacar. I finalment, que vos he d'explicar de la dificultat que ha estat amb aquest any tan complicat fer aquestes obres. Les obres no es podien coincidir amb els infants de classe. Hi ha hagut també les dificultats
que tota la tramitació se va fer un moment que se va tancar totes les meses de contratació. Això és també el que ha fet que s'allargués d'alguna manera. I bé, jo també aprofit per agrair la feinada de les empreses, la feinada també per les directores dels centres que també han hagut de coordinar-se, i tot això sempre és molt difícil, i també agrair a la gerent que ha estat la que ho ha coordinat i crec que ho ha passat un bon fum en tot plegat. Bé, creiem que és una innovació important, era un dels acords de govern que teníem millorar les climatitzacions, per tant, en aquest sentit, feim el que havien dit que veníem a fer i bé, esperant que a partir d'aquí puguem anar seguint fent més intervencions per millorar en aquest sentit el manteniment de les escoles, que també era important que se fes.